Bon dia. Havíeu trobat a faltar la pluja? Jo no. En fi, dia nou, una aventura nova. Hem decidit sortir al carrer just quan ha començat a diluviar. És molt bon timing aquest. Però bueno, comencem l'últim dia sencer a Xangai, perquè demà ja agafem el vol cap a Taiwan. I ens queden unes quantes coses a fer. I no sé si aquest temps ens ho permetrà. No sé si s'aprecia massa, la veritat, el que està plovent. Bueno, no és tant com ahir, perquè el d'ahir era completament demencial, però pinta que tindrem un dia divertit. Vale, després d'una estona de metro ha afluixat temporalment una mica, però bueno, pels amants dels nostres vídeos, recordeu el lloc on vam pujar, la torre que vam pujar el primer dia? Bé, doncs, em compadeixo de la gent que ha comprat tiquets avui perquè no es veurà un puto pijo. Ha! Bé, doncs aprofitem que descansa la pluja per passejar per aquesta zona que és comercial. I el bo que té és que obre, o sigui, a part de que és zona comercial, però l'han fotut amb aquestes construccions més d'estil tradicional. El bo és que de nit està tot il·luminat i és molt guai. Intentarem passar aquesta nit una altra vegada, però no sabem si... Bueno, però suposem que sí, però a veure si la pluja ens respecta. I al mig d'aquest centre comercial estem en un temple. O sigui, en plan, és com que és exactament la mateixa estructura, però hi ha un temple. I jo, de veritat, que d'aquest país n'entenc ben poques coses. I què us sembla aquest pont, que és de les coses més conegudes d'aquesta zona, el pont aquest amb zig-zag, sense cap merda de sentit? Això és com a Carrer de Sants, al calaix de Sants, que ara han posat perquè les bicis no corrin. Doncs aquí no podrien córrer la gent amb bicis i amb monopatins a Barcelona. Bueno, al seu 9-11. Però bueno, tenim unes bones vistes com a mínim. Mal temps, bones vistes. Un dia més deixant els meus impostos en un Luckin Coffee. Ens ha tocat una enganxina. Ens ha tocat un cupó Ens ha tocat un premi. Cupó descompte. Que bé, per gastar en cafès de €1. En cafès, en termotanques de cafès de €1,50. Va, ni això. Merda, ara no em surt. Ara us ho ensenyo. Aquest és el tamany. Aquesta és la mida, perquè us feu un... Us informo que estem passant per moments crítics. Estem en escenari de pluja intensa. Jo crec que és el més que plourà el dia d'avui, pel que hem pogut veure. Però bueno... És que són tontos, Per què? Perquè hem anat a fer el cafè una hora abans del que indicava que seria la pluja més forta. Ah, ja. Bueno, això, bàsicament, hem anat quan encara no plovia del tot. I, en fi, una aventura més, sobreviviré. Com que aquí fora la pluja segueix impracticable, anem cap a dintre d'un mercat a veure què cony ens trobem. Tourist trap segur. Tourist trap segur, però nosaltres no comprarem res. Aviam, està sent experiència com mig distòpica, pensàvem que serien més invasius i no ho estan sent, cosa que està bastant bé per passar l'estona i així no ens mullem. A més, la Júlia ha dit una cosa que té molta raó i és que fa molta olor a basar. Però molta olor a basar. És com un basar gegant, vull dir, al Sí. final els basars han copiat, imagina, el model de negoci D'aquest tipus de mercats. Som unes putes bèsties. Veieu alguna gota de pluja? Bueno, hi ha un penjat amb paraigües, però veieu alguna gota de pluja? Hem estat 10 minuts fent voltes, que no plou, hem estat 10 minuts fent voltes entre calces xineses, calçotets i calces xineses, i mare de Déu, aquí ja no plou pràcticament. Oh, és que ha estat una estratègia bestial, ha estat meravellós això, som uns estrategues nats. Cauen 4 gotes, 4 gotes cauen. Res a veure. Càtedra. Així hauria d'anar jo, servint aquest cony.
Doncs bé, ara que la pluja està parant, hora de visitar els Kew Garden, que són uns jardins, bueno, jo crec que els més famosos de Xangai, o dels més famosos, i estàvem literalment, el mercat està a mig minut, i estàvem nosaltres esperant a que parés de ploure per sortir corrents cap aquí. En fi, som-hi. Ai, sí, la Wishing Wall, la paret dels desitjos, per favor, que torni Terra Lliure. Com a mínim que quedi el record en vídeo, perquè hi ha hagut algun estúpid a qui se li ha espatllat la càmera. Estic fatal, està sent el pitjor dia de la meva vida. La musiqueta ajuda molt a calmar el meu estrès i ansietat amb tot el tema de la càmera. Està sent espantós. No passa res. Sort de la Júlia, que és molt millor fotògrafa que jo. Ui! En paraules de la Júlia, és xulíssim. O sí. Panoràmica amb acabament amb la cara de merda de la Júlia, de traumatitzada perquè se m'ha espatllat la càmera. És un plero del que estem abusant bastant en aquests jardins. Poques paraules. Poques paraules, però... Exacte. En fi, creiem que fins aquí la nostra visita a aquests jardins. Bueno, petita actualització per la gent que estigui preocupada per la meva càmera. Estem anant a una botiga Sony on intentarem entendre'ns en xinès amb algú. Intentarem entendre'ns en anglès o en el que sigui, o en català, si hi ha algú català, per intentar arreglar aquesta càmera, però tinc poques esperances, la veritat. Bueno, us faig un últim vídeo de la càmera perquè efectivament hem anat a una botiga Sony molt rara i creiem que no ens atendrien, però la veritat és que no hi ha estat prou maca. Li hem dit que no funcionava i ha com interpretat d'alguna manera el que li passava a la càmera. Long story short, no s'ha arreglat la càmera, o sigui, bàsicament el que li passa és que no s'obre la pantalla i no funciona el menú. Però la càmera segueix funcionant i tirant fotos, però jo no puc veure que estic tirant les fotos. Llavors és una mica com confiar en el meu instint de fotògraf. No sé com sortiran les fotos, però bueno. Llavors la meva intenció era arreglar-ho, però bueno, de moment ens han dit que necessitaven 7 dies, nosaltres no tenim 7 dies en aquesta ciutat, llavors veurem a veure com surten la resta de fotos del viatge. Però bueno, part positiva, que estem mirant això i un plat de dumplings que vindran després, de xalongbaos que vindran després, per 3 euros per cap. Bueno, d'il·lusions es viu, no? L'absolut rei dels iced lattes del... Repeteix aquest vídeo. Vaya merda de vídeo. Ara us el mengeu patas, a xupar-la. Miro a l'esquerra, trànsit. Miro a la dreta, trànsit. És com fuck. Vingut a Xina per anar a visitar una botiga de Nitsuka Tiger. Maria Peñascal, festa fotre. És referència a Ninxul. És broma, Maria Besti, t'estimem. Tens un llit a casa quan vinguis. Aquest vídeo. De sobte, gairebé mato unes xineses. Estem a la quinta avenida de Xangai. No sé, no he anat mai a Nova York, no sé. Nou barri de marques pijes i cares, desbloquejat. La Roca Village 2, ens ofereixen la Roca Village del Shein, opino. Bueno, dia històric perquè estem al lloc fundacional del Partit Comunista Xinès i mireu l'expectació que hi ha, inclòs d'aquesta noia, per fer-se una foto amb aquest edifici tan preciós, amb aquesta bandera tan fantàstica aquí dalt. Perdó, és la seu del Congrés Nacional. Molt complicat. Ok. Le acabo de demanar una foto al Policlín. Le acabo de demanar una foto perquè sembla Messi. Ah, sí, per fi. Lulu a llibertat, família. Sí. És Júlia?
Ui, hola, no us he dit res durant una estona. Bueno, Què serà? hi ha hagut una petita actualització i és que la càmera ha deixat de funcionar. I he entrat en ansietat, depressió, estrès, nerviosisme, pena, etc. López Plats Bruts codificat. I res, doncs me n'hauré de comprar una nova a Taiwan. Si seguiu aquests vlogs descobrireu quan em costa la brometa. Però bueno, mira on estem ara. Amb la Júlia, on el primer dia, Nanjing Road, amb la Perla de fondo, i es queda gravar una promo de la Bacus, un trosset d'una promo de la Bacus. I ja és l'última nit que passem aquí, per tant, l'hem vingut a acomiadar-nos com Déu mana. Intentarem anar a la zona comercial on hem anat aquest matí per veure-la il·luminada de nit. Bueno, aquesta càmera és la que normalment utilitza la Júlia, per si em veieu aquí amb una càmera RQR. Aquesta sí que funciona, de moment. Esperem. En fi, us deixo amb aquest paisatge mentre anem a gravar, vale? Tot bé? Seguim. Bé, doncs, ens acomiadem del Depundo de Xangai a reveure. O no, no sé. Potser tornem, qui sap. Potser no marxem demà. Potser no marxem demà. No. Potser la meva càmera torna a funcionar. Jo no volia. Potser la meva càmera torna a funcionar? Just PF? Mira, avui del sopar ni en parlem, desastre absolut. Hem vingut a un lloc com molt turístic, però havíem de sopar perquè no teníem temps, i hem d'anar ràpid i hem triat un lloc. A veure, desastre absolut tampoc, però vull dir... La Júlia té un bon plat pel que ha pagat, que són com €1,50, 2, un bon plat, 2, i jo per 2 euros, bueno, ja m'he menjat la meitat, però és una bona merda. Hauria d'haver triat una altra cosa i he escollit malament perquè no sabia què escollia, pensava que era una altra cosa. Shame. No he pres res d'aquest país. Recordeu el centre comercial del matí que us he dit que de nit estava il·luminat i que vindríem a veure? Doncs aquí el teniu, amb la Júlia davant, tocant els nassos i fent una foto. Desagradable, desagradable. El nivell de xarca xinesa que deu ser venir aquí deu ser antològic. És que els xinesos són una mica xarques. Sí que són una mica xarques, sí que és veritat que són una mica xarques i cutres més aviat, més que xarques, però... En fi, amics i amigues, doncs fins aquí la nostra estada a Xangai. El nostre viatge, evidentment, segueix. Perdó. Perquè... Sortia de fons, és horrible. I què? Correixo. Per què no pots sortir de fons? No es pot ni gravar en aquesta sala. En fi, fins aquí la nostra estada a Xangai. Com veureu, ja hem fet les maletes, allà estan. I quan dic hem, vull dir que les ha fet la Júlia. I res, ens acomiadem. Demà agafarem el vol, farem una última visita per Xangai d'un parc que ens queda, però res, ja estem amb totes les coses a punt. Ens anirem a Taiwan a gaudir per fi de tornar a tenir serveis de Google. Per fi poder tornar a utilitzar un Google Maps. Per fi poder tornar a, jo què sé, enviar WhatsApp sense utilitzar la VPN. Ai. La vida, a vegades, són els petits plaers. Ja ho deia, no sé, segurament Estrella d'Am, algun anunci o alguna merda així, jo què sé.